sé parlar com un home este que fa de tot. Això no sé. Però bueno, jo volia dir que jo estic fent així molta gent i per tant, és gent que li agrada esto. I entonces jo invito a les mares, els pares que tinguin xiquets, menuts i això, que els inculquin a les albades, perquè esto és una cosa molt bonica. I els anys no passen de baix, mira, fa de baix, de baix. Els anys no passen de baix. I l'home este jo, doncs, a veure, m'he pensat que el Fernando Blanquet, i a poc a poc m'he dit que retirar-lo. I anar aquí, si l'alguna gent no, perquè esto no s'acaba. La veritat, inculqueu-los els fills que li tinga i que li agradin un poc, que només per quatre mamans esto val la pena. Creo que es muy bonito.